Bé, per explicar-nos què en sap la gent de Sant Boi de les coses d'antes, li diem hola a una dona que està tan torrada que en lloc de menjar castanyes, per Tots Sants, menja glans. Una dona que amb el va i ve del seu perreo couria qualsevol moniato fins fer-lo crema. Una dona tan calentorra que si se t'acosta i et parla et dona la brasa. Amb totes vosaltres, Rosa Satoca! Bona nit de nou, Rosa, com estàs? Ho estàs afirmant, oi? Doncs ja ho he dit, vinc calenteta, tan calenta que si em toques, t'abraço. Has vist? Jo també faig xistes semàntics. Sí, ja veig que vens arrosando. Uau! En fi, Rosa, explica'ns on has anat aquest cop a veure què en sap la gent d'aquesta cosa de la castanyada i Tots Sants. Doncs mira, aquest cop no t'ho explico jo, t'ho explicarà la millor reportera que hi ha al podcast. Endavant, Rosa. Gràcies, Rosa. Avui estàs panellet. Hola, amigues de la inventomància i de llegir el futur en compreses usades. Avui he vingut a un lloc màgic. Som a PortAventura? A l'imaginari? No, amiga, sóc al vell mig entre la residència de Winslow Souths, l'Hospital Sant Joan de Déu i el cementiri. Sí, heu encertat. Sóc al Triangle de la Mort de Sant Boi. Avui ens hem preguntat què en sap la gent de lo paranormal i de lo de més enllà. Descobrirem avui també algun fantasma? No seria la primera vegada. Heu comprat flors de plàstic per la iaia? Jo ja estic col·locada. Que no drogada, encara. Col·locada i a punt per ser la noia de la corba. Endavant, la gent. Què saps de la castanyada? Ni idea. Niente. Hòstia, molt poc. Ui, ara mateix... Tradición catalana. Pues una festa popular. Castaña. Que es mengen castanyes, no? Que la castañera y les castanyes. Que hi ha castanyes molt bones i boniats molt bons i panellets. Que es mengen boniatos y castanyes y un refresco. Que se comen castaña, que se hace el carnestoltes. Que hay una señora, no sé. ¿Tú sabes algo? Lo mismo. Es una tía amb una faldilla como una yaya, en plan com una caputxa i pues jo què sé. Se celebra a la tardor i d'alguna forma se n'inici abans de l'hivern, no? Penso que és una tradició molt maca, molt popular i que no s'ha de perdre. Perquè, clar, si fa calor, jo no et ve de gust, perquè és una cosa que és calenta i està fent calor. Les castanyeres en un futur hauran d'anar en triclini, perquè... I de Tots Sants? Que és festa. Sí, el 1, no? Vale, sí. Jo menjo amb la família, però no sé. De Tots Sants et puc dir poca cosa. Bueno, que es el día que se celebran Tots Sants, ¿no? Ustedes dicen la celebración de Halloween. Sí, és el dia següent de Halloween, hi ha com, no sé com es diu, papers retallats de colors. Les catrines, també. Son paralelas, sí. Lelas, paralelas. ¿Que es el Día de los Muertos? Sí. Totalmente laica, però bueno, és una festa que la gent acostuma a anar als cementiris, no? Bueno, el dia de Tots Sants pues, se celebra el dia de tots els difunts, quan tens un familiar en el cementiri, i posar les flors i recordar-te dels éssers estimats que no estan amb tu. Em sabries cantar la cançó de la castanyera? Ai, no me la sé, no me la sé. No, ara ja no, ja se m'ha oblidat. Ara és temps de collir castanyes. Ara que les començades sí que me la sé. La castanyera, la castanyera. Ven castanyes a la muntanya, a la plaça de la ciutat. La castanyera. La faldilla li fa campana, les sabates li fan cloc-cloc. La castanyera, la castanyera. Castanyes a la muntanya i a la plaça de la ciutat. La castanyera. Ja no puc caminar. Sí, eso. No, la castanyera ja no puc caminar. Bueno, ja ho he escoltat, la versió. Nova versió. No. Sí, no? Ah, vale, dic que no sé, m'he perdit. Ja ho he escoltat la versió de la cucaratxa castanyera, no? Dona i tant, la cançó popular samboiana des que governa la senyoreta Lloret. Vols el teu propi planeta Paneroles? Tinc la solució. Cucal Josc, l'alcalde que les mata callant. Sí, calli, alcalde Bosch, aquesta és la meva secció, vale? Jo volia aportar el meu granet de sorra a la indústria musical d'aquest país. Ja és hora que surti la faulana del rei que tinc a dins. Així que si m'acompanyeu, sisplau... La castanyera ja no pot treballar perquè no té, perquè li falten les castanyes per torrar. La camisa li ha trobat, o no? Com? La camisa, La malla de la menuda. ah, vale. La sabata que hem cremat ja no balla està fotuda.
Ho havíem assajat, això. La castanyera No pot ja treballar. no pot treballar perquè li falten les castanyes per torrar. Les castanyes per torrar. Oli! Molt ben assajat, això. Falta assaig, Jo Una miqueta d'assaig. venia a pèl Faltava directament, assaig, Vull dir, venia a pèl. Però vas dir que l'havies assajada. No, una altra cosa és això. A la Fira Mediterrània, això. Sí, exacte. Et presento l'any que ve. Jo no sé per què fem un podcast quan podríem fer un grup de música. Amb la ja. Fer el ridícul. Rosa, crec que ara ve un moment que t'emociona especialment. De fet, Ricard Ros, podem escoltar les impressions de la Rosa? Sí, anem a escoltar-ho. M'encanta les històries paranormals. És que me las meto por el culo. Uau. És que, uau. Gràcies per aquest tall, que és inèdit. O sigui, això és inèdit. El mèrit és teu, Sí, soc jo. L'inèdit és teu. Uau, és que, mira, se'm posen els pèls de punta, realment, va ser molt icònic. Deixem que ho escoltin, però abans hem d'advertir que tots els fets que explicarem són reals. Aquests talls podrien ferir sensibilitats. La realitat i la mort no en tenen de sensibilitats. Endavant, Rosa, posem fum a la foscor. Coneixeu algun fenomen paranormal a Sant Boi? Algun misteri? Jo. Sí. No, ninguno. No, que sàpigui no. No. Un no, un fotimer. Molts. Sí? Sí. La vida mateixa de Sant Boi és paranormal. Però Sant Boi dins o Sant Boi fora? No, la veritat és que no. Bueno, lo de la verge, que diuen que sortia la verge segons a quin dia del mes. Sí, a Sant Ramon, però bueno, són dits que no sé si és veritat o no. Tothom t'explica que el camí del cementiri per Tot la el que em nit, l'antic, preguntis. quan passaves per allà, doncs se sentien els ossos, vale? A la nit petaven de la diferència de temperatura i llavors era guai passar per allà i més la nit per Tots Sants ho feien bastant el jovent d'aquí de la COPE. Això era tot fang i per poder passar Marianao doncs havien de passar per allà. No, Sant Boi dins sí que está abarrotado de fantasmas, de sillas que se mueven, gente pillada en el techo. Pero eso no se lo digas a nadie, Molt bé. I a tu t'ha passat algun fenomen paranormal o algun amic o algú que coneguis? En la colonia, hay una casa que está en el parque que dicen que está embrujada o algo así, que dicen que han visto brujas y cosas, que se escuchan ruidos ahí. Bueno, la Torre Salvana, he vist que hi ha gent que veu com fum sortint d'una finestra, també com una noia vestida com així de l'època antiga, amb un forat de bala al cap. Hace años, porque claro, hace muchos años, que se encontraron a una persona ahí ahorcada, que hay veces que, bueno, tengo una amiga que dice que se encontró un libro de una novia, un álbum de novios. No, porque está el crepúsculo y cuando está el crepúsculo todo el mundo está en paz. O de día o de noche se puede hablar de estos temas. Vale. De día se puede hablar y de noche se practican los fenómenos paranormales. És que, o sigui, ens va tocar el gordo, literal, ens vam trobar el nostre gran Tomàs, que és una persona reconegudíssima aquí a Sant Boi, un gran Meravellós. artista, meravellós. Gràcies per la seva saviesa sobre els conceptes de que el crepúsculo no hay que hablar de esto. M'ha agradat, estava fent de nit. Cosa que jo no sabia. Jo tampoc, Que, però jo... per exemple, no es També poden pot ser que parlar. sigui només l'escola del Tomàs, la També, seva, també. diguéssim, la seva, és la màgia. Però no es pot parlar... O sigui, en l'intermig entre el dia i la nit no es pot parlar No, d'això. quan s'està Només ponent pots el sol. parlar de dia o de i nit. no practicar-ho de nit. Segons la tomasomància, Exacte, és que icònic. Tomasotologia. També em fa molta gràcia el concepte de les aparicions marianes a Sant Ramon, vull dir, hem d'anar algun dia a veure què passa, i la Torre Salvana, que en realitat el que hi ha són fum de porros, no, no és fum de res sí, més. però a Torre Salvana hi va anar Iker, No? Hi va anar Iker? Nets, Crec que sí. uau. O va aparèixer... Hi va anar Quart sol Milenio. o hi va anar amb la Carmen? No, amb la Carmen. Uau. Home, sempre van junts. que ara olorarà fatxa. Bé, Rosa, ara em sembla que a més de preguntar per fenòmens paranormals a Sant Boi, també vas preguntar per fenòmens paranormals d'ells, no? Personals. Sí, sí. Ho escoltem? Endavantíssim. Vinga, va. A l'estiu passat vaig estar a casa, els meus pares es van a treballar d'hora a les 3 del matí o així, llavors érem com les 6 del matí i vaig escoltar com algú que respirava molt fort a l'habitació dels meus pares. Clar, jo dic, els meus pares ja s'han anat a treballar, doncs vaig a veure què està passant. Vaig anar i no podia obrir la porta i no té pestillo. No sé què va passar, vaig parlar amb els meus pares i no tenim resposta d'això. Sí, alguna cosa m'ha passat. Teníem un gos, que el gos de la família tota la vida, s'estava morint i jo no podia despedir-me d'ell. És un gos que tenia el meu pare a casa seva. Em feia molta pena i no podia despedir-me. Em vaig anar a dormir i a les 12:30 de la nit o així em vaig
despertar amb un batec de cor molt fort i vaig sentir en aquell moment que s'havia mort. I el dia següent li vaig escriure al meu pare i em va dir que justament aquella hora havia mort. Es va despedir de mi. Pues estábamos en mi cumple, creo que era mi cumple o no sé. Estábamos ahí en la mesa y de repente, no sé, mi tía empezó a hablar de a ver si duramos para el siguiente cumpleaños, a ver si duramos para el siguiente cumpleaños. Y de repente todos los cubatas se fueron al suelo. El misterio fundamental es cómo empezó toda la tontería. Es un misterio, porque nadie tuvo la culpa. Uno tiende a culpar a alguien siempre, pero nadie tuvo la culpa. Fue algo accidental a través de unos sucesos de todo el mundo. En 1998, después del 98 vino 1999, 999, que al revés es 666. Bueno, sí, mon fill va adivinar quan moria mon àvia i no la coneixia. La meva mare veia el seu tiet i presenciava el seu avi. Pero al crepúsculo no, es la paz. Gràcies. Tenim clar que el crepúsculo no es pot fer res. No, m'ha encantat. I lo de que comenzó la tonteria en 1999 perquè és 666. No, però el bo és que va començar el 98 i s'ho fa venir bé per dir 1999. Ja que ja havia arrencat la cosa. Bueno, i el perrito medium, a mi m'encanta. O sigui, jo vull que el meu perrito també sigui medium.